València clara i transparent. És un programa produït per ASICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, i dirigit per José Ignacio Pastor amb la col·laboració de Joana Jiménez junt amb moltes altres veus valencianes. Patrocina la Regidoria de Transparència i Govern Obert. Podeu seguir el programa en directe els dimecres d'11 a 12 en la freqüència 104.4 de l'FM i també en podcast i vídeo a través de les xarxes d'ASICOM i de Radio Clara. Ara comença València, clara i transparent. Bon dia a tots, a totes i tots que ens escolteu. Estem encantats del segon programa, que ja hem passat el Rubicón, d'estrenar-nos fent aquesta experiència apassionant de ràdio. Soc José Ignacio Pastor, director del programa, que realitzem junt a un equip molt interessant de persones, com Joana Jiménez, que sóc jo, i també estan les meues companyes. Jo sóc Carla. I jo sóc Anna. I estem encantats de tindre vos així una setmana més. Tenim també, avui no fora d'ací, perquè les seues ocupacions, Francesc Fenollosa, que és un dels col·laboradors, i Manolo Tocha, al control de la producció. Molt bones. Bueno, doncs així estem. Avui anem a tractar un tema molt interessant dins del projecte Xarrem, seria un poquet, farem el sumari, que és, anem a xarrar sobre un ajuntament com a govern obert. I tenim de convidada a Violeta Pardo, que és tècnica, i després xarrarem amb ella. Anem a tractar avui també en el projecte, en el programa, el qui és qui, i vos animem a que mos envieu les vostres vídeos, la vostra presentació, que després vos explicarem més com va. I avui tindrem a la ONG Paz i Desarrollo amb nosaltres. I també tenim unes entrevistes fetes ahir, que varen fer l'acte del dret a saber, varen fer un treball molt interessant sobre el dret d'accés dels grups socials als mitjans de comunicació, el que estem fent amb el qui és qui. I finalitzarem en l'agenda amb distintes activitats i especialment contant-vos la programació del Festival Cinema Ciutadà Compromès, que organitza ASICOM, que es comença el dia 10 en moltes propostes i moltes temes interessants. Endavant. El programa... Sí, recordeu que podeu estar al dia amb totes les novetats del programa a través de les nostres xarxes socials, així que seguiu-nos a Twitter, Instagram i consulteu la pàgina web d'ASICOM. I recordeu que també podeu escoltar-nos en diferit en iVoox i Spotify i que podeu seguir este directe tots els dimecres al 104.4. Vol dir això que no només podeu veure en directe, com estem fent ara, sinó que, a més, se pot fer una reedició i, a més, en la pàgina web estem muntant també perquè pugueu tindre accés en qualsevol moment a la informació. Informació molt interessant de tota la gent que participa i agraïm en el programa. València, clara i transparent. El tema del dia que anem a tractar avui, com hem comentat, és el govern obert a l'Ajuntament de València i no sé si José Ignacio vol fer alguna mena d'introducció al tema del dia, que és un tema molt necessari, també com el, bueno, està tot al final vinculat, no? El dret a l'accés, el govern obert, la transparència, i és important per a una ciutadania formada i empoderada, no? Clar, el govern obert, vull dir que és molt interessant, a més, també personalment este cago implicat, perquè en el 2015 el govern de la nau va crear el servei i la regidoria de govern obert. Actualment és regidoria de govern obert, el servei és de govern obert i participació, va tot junt, i ha sigut un esforç molt gran que ha fet l'Ajuntament de València, dins de les quals línies de treball està inclús el patrocinar el foment de la cultura de la transparència del govern obert, com és aquest programa, per la qual cosa pensàvem que era molt interessant en els primers programes conèixer aquesta realitat del govern obert, que és l'Ajuntament de València, i què estan fent coses, què és el que s'ha fet i què és el que se pot fer, inclús la crida a la ciutadania a participar en aquest projecte col·lectiu. I com li explicaríem a una persona que no sap el que és el govern obert? Què és el govern obert?
Bé, d'alguna manera podríem dir que és una democràcia avançada, o inclús alguns definixen com bon govern. És, no és govern, és bon govern. I se caracteritza per, sobretot per distintes qüestions. La transparència està clar, és a dir, transparència de tot el que fa l'administració, però això porta també a la implicació en les dades obertes, que és un concepte cada vegada més modern i que després Violeta ens contarà, però també la participació ciutadana i també altres elements com és inclús la cogestió, la innovació, és a dir, el que podríem definir com un bon govern. Molt bé, doncs ara Violeta ens contarà millor i aprofundirem més en aquest tema. Clara i transparent. València, clara i transparent. Bé, avui xerrem en Violeta Pardo Pérez, és tècnica de transparència del Servei de Participació i Govern Obert de l'Ajuntament de València. I, bueno, pues, moltes gràcies, Violeta, per vindre. Violeta se va incorporar, ara farà un any i mig o així, no?, al servei. Tinc que dir que bueno, pues ella prové d'un treball diferent, també inclús havia estat en el que seria Apunt, la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, va treure el número 1 de l'oposició a tècnics superiors i és una persona pues, que està treballant en la secció, sobretot de transparència, dins d'aquest servei. Benvinguda, Violeta. Moltes gràcies, bon dia a totes i tots i moltes gràcies per convidar-me avui al programa. Violeta, va ser difícil treure-t'hi a oposició, com va ser? Sí que va ser prou difícil, no? Jo crec que com qualsevol oposició, també els nervis i tot el procés. A més, ens va pillar amb la pandèmia i els exàmens i demés es van aplaçar i sí que va ser un poquet complicat i nerviós. Però una vegada ja el tenim, ja sols puc donar que les gràcies. O sigui, que per què elegiràs transparència? Jo crec que, com ja ha dit abans José Ignacio, transparència jo crec que és un poquet el futur. El govern obert, que un dels pilars bàsics és la transparència, és o suposa com hem de fer i les coses que hem de canviar. Tradicionalment l'administració es caracteritzava o todavía encara trobem que és una administració que a la ciutadania li costa accedir a ella, demanar coses i el que volem fer amb la transparència i amb el govern obert és canviar i sa manera de ser, no? I que tot el món pugui accedir de forma fàcil al que està fent l'administració o les institucions. I tu dus ara quasi 2 anys, no? Més o menys, any i pico? Sí, any i pico. Jo estic en la secció de transparència, que com ha dit, hi ha un servei específic a l'Ajuntament que treballa en esta matèria, que és el Servei de Participació Ciutadana i Govern Obert, i per una banda està la secció de transparència, que el que fem és tot això, no? De publicar els continguts que són necessaris per a que la ciutadania entenga el que s'està fent, no? Com estem gastant els diners de tots i totes, què projectes estem fent. També està aquesta secció de participació, que jo crec que és molt interessant perquè la ciutadania ha d'estar involucrada amb el seu barri, també en la ciutat, no? Per exemple, hem tingut processos participatius molt, molt interessants, com el de la plaça de l'Ajuntament, que el que volíem és que tota la ciutadania poguera dir com vol o com voldria que fora aquesta nova plaça. També els pressupostos participatius, que els diners que gastem siguin en coses que la ciutadania necessita als seus barris. I jo crec que és un servei molt, molt important i que, com ha dit abans el meu company, es va crear fa solament 6 o 7 anys, el 2015, i jo crec que estem fent moltes coses. Molt bé. Doncs, Violeta, ara aprofundirem un poc més. També m'agradaria que tu contaràs d'una manera divulgativa per a la població que és la transparència, que és el govern obert, doncs una mena de definició senzilla i divulgativa. I ara et farem una sèrie de preguntes. Moltes gràcies. Ara mateix escoltes València, clar i transparent, en la freqüència 104.4 de l'FM. També després en podcast i vídeo. Doncs comencem amb aquesta pregunta que tanta gent probablement es pregunte, no? Perquè
hi ha una mena de població que està més informada, més actualitzada sobre el que és el govern obert. És de veres que al principi se li va donar més bombo a la transparència, no? Sobretot quan la gent s'adonava de que realment estava bé i era ètic i moral saber on anaven els pressupostos, què guanyava cada persona de les institucions públiques, cosa que fins ara havia aparegut fins de mal gust, no? Inclús preguntar de, no, i a este qui guanya i a això on se destina? Pareixia de mal gust, no? Aleshores, la transparència és una iniciativa molt, molt lloable i molt necessària. Però com explicaries tu, diguem, en general, una definició de govern obert per a una persona que mai ha sentit res de govern obert? Sí, yo creo que una definición más sencilla sería esa forma o manera de gobernar que involucra a la ciudadanía en las políticas públicas y que pretén que entre todos y totes participem o construïm el futur de la nostra ciutat. Sí que quan parlem de govern obert, tot el món diu és important dir els seus pilars o característiques, que serien la transparència, la participació ciutadana i la col·laboració amb la ciutadania. Jo crec que aquestes tres serien definicions o característiques essencials i jo crec que és també una definició que m'ha agradat molt i que ha dit José Ignacio Pastor, seria bon govern, no? Canviar ese paradigma, esa tradicional caracterització de l'administració com més opaca, més, més difícil d'accedir i anar cap a una nova forma de governar més oberta. Entenc que per a l'oposició tu hagueres d'estudiar un poc l'antecedent d'això, no? Tu notes una millora considerable en la transparència i en la participació de la ciutadania dins de l'administració pública? Sí, jo crec que sí. Tradicionalment, no, sempre s'ha actuat de manera molt jeràrquica, tots els departaments molt, molt estandarditzats, i ara el que volem també en l'Ajuntament és tindre més serveis i departaments més transversals i canviar aquesta manera de governar, no? Jo crec que és essencial. La transparència implica a tots els serveis municipals i també jo crec que hi ha altres temes que és aixina també. No? La igualtat, per exemple, i jo crec que aquesta nova forma de governar o de fer les coses és necessària, sí. Violeta, l'Ajuntament de València té un cert prestigi en temes de govern obert. De fet, ha guanyat les distincions de transparència d'Info Participa, ha guanyat distintes distincions i, a més, ha fet un treball molt complet en molts aspectes i ara mos parlaràs del pla director. Però quina... El reglament és un reglament que moltes vegades la literatura diu que és un reglament modèlic, perquè és un reglament molt ambiciós, el nou reglament de transparència de l'Ajuntament i govern obert. Mos pots dir alguna característica d'aquestes regles de xoc que l'Ajuntament ha decidit i que ha aprovat per ple i que han participat molta gent en la seva elaboració? Quines serien les principals avanços respecte a lo que n'hi havia o que va més enllà de la llei de transparència existent de la Comunitat Valenciana? Sí, efectivament, no? En 2013 tenim esa llei estatal que el que fa és assentar les bases o assentar les bases del que hem de fer en matèria de transparència. Un parell d'anys després, la Comunitat Valenciana també va traure la seva llei autonòmica, que concretament per a la Comunitat Valenciana especificava aquestes obligacions. I va ser en l'any 2020 quan l'Ajuntament va donar ese pas que efectivament és un reglament molt ambiciós. I ese reglament jo crec que és important destacar que, clar, com sí que suposa una modificació de les obligacions que tenim o el que hem de publicar, com hem de fer determinats tràmits, té un termini de 2 anys per a implementar-lo. I és ara, en l'any 2022, quan ja han passat aquests 2 anys i ja podem dir que tenim el reglament completament en vigor, no? I efectivament és molt, molt ambiciós. Per exemple, no solament l'Ajuntament de València s'obliga a publicar determinades dades que són obligatòries, com pot ser el pressupost, les subvencions, els convenis, els contractes que signen, sinó que va més enllà. Per exemple, estem publicant
informació, no?, que jo crec que sí que pot ser molt útil i que la, la ciutadania també consulta, com els viatges que fan els regidors, el que costen, també els obsequis, no?, que molta gent també pregunta sobre això, que es donen, molta informació que jo crec que el que fa és evidenciar que donem esa eina a la ciutadania per a que puga comprovar que el que estem fent és correcte i jo crec que és això una de les característiques que hem dit del govern obert. A mi em sorgeixen un parell de preguntes tant com a periodista, com a ciutadana més bé, no? Bueno, te les faig per ordre. La primera seria... Està la ciutadania, vull dir, totes aquestes dades ara estan en obert i se poden consultar, però la ciutadania té aquesta educació de com realment consultar-les, sap on trobar-les, és, diguem, intuïtiu, les pàgines web o els canals d'informació que gasteu per a aquesta ciutadania que estigui informada? Sí, jo crec que el que has dit és molt, molt important perquè no és solament colgar o penjar en aquesta web tota la informació, no? El que hem de fer és que siga gràfica, visual, accessible per a la ciutadania i en això estem treballant ara mateix. Estem amb una contractació per a fer tota la informació més visual, amb visors, per exemple, visors pressupostaris, fitxes dels càrrecs i millorar aquesta accessibilitat que jo crec que és necessària. No? Perquè hem vist en altres àmbits, no?, que la gent major sí té accés o pot accedir a aquesta informació però no la troba o no sap com fer-ho. No? Aleshores jo crec que és totalment necessari perquè si no careix un poc de ese sentit si estem publicant tot però tenim molta informació i no sabem com gestionar-la. Aleshores jo crec que és essencial i sí que estem treballant en això. També estem treballant amb les associacions, no? Jo crec que les associacions, per exemple, les associacions de veïns, per ficar algun exemple, o associacions com ACICOM, fan un gran treball, no?, en apropar a la ciutadania tot això. Jo crec que la divulgació és necessari i comptar amb l'associacionisme també és altra via d'arribar a tota la gent, perquè si no, el que hem dit, no tindria sentit tot el que es fa. Totalment, i no sos la gent major, perquè jo a vegades he tingut que fer alguna tramitació de l'administració pública i no m'ha aclarit, o sigui que m'alegre que siga una cosa que tingueu en compte per al futur. I també em pregunto si aquesta transparència, vull dir, jo sé que sobre el paper hauria de ser transversal independentment del color polític que estiga governant en aquest moment, però penses que si el color polític de l'Ajuntament canvia, si governa un altre partit, la transparència, vull dir, està legislat que ha de seguir igual, com funciona això? Sí, jo crec que el fet de tindre aquesta normativa sí que respalda i dona aquesta seguretat, no? Jo crec que a nivell europeu hi ha directives que ens marquen el camí que hem de seguir i no podem distanciar-se molt. Està clar que hi ha que tindre un compromís en aquesta matèria i el govern actual sí que la transmet i esperem que qui vinga o els que es queden continuen aixina. Jo crec que sí que és una cosa que ja està més aconseguida, però pressupost que encara queda molt per fer i no puc dir. És a dir, que la transparència està per a quedar-se, no? Sí, jo crec que d'alguna manera la transparència ha vingut per a quedar-se. No sempre és fàcil, perquè suposa canviar hàbits, suposa canviar tecnologia, no? I suposa canviar moltes coses, però en aquest sentit nosaltres estem molt contents i volem que ens expliquis algo de què és això del plan director, perquè moltes vegades se fan normatives o brindis que quasi són brindis al sol, però no n'hi ha un pla estratègic d'actuació i en aquest cas l'Ajuntament de València, comptant en ciutadania organitzada, en les càtedres, etc., que després també ens pots contar alguna cosa d'aquestes dues càtedres que se recolzen des de la regidoria, ha fet un pla director. Contamos, i aquest pla director a més està aprovat per el ple de l'Ajuntament, la qual cosa bueno, pues és el màxim òrgan que després d'un debat, després de reunions, després de més, pues, i a més és un pla molt com té que ser un pla, és a dir, con objectius, con dates de realització, con qui són els responsables. Contamos això del pla director de forma divulgativa, què vol dir? O sea, com és aquest instrument?
Sí, efectivament, com hem dit, tenim ese reglament, no? Però, clar, el reglament, com hem dit, és una normativa i el que volem és aterrar aquestes obligacions del reglament a una manera d'actuar i a projectes concrets. Aleshores, el que hem fet és un pla estratègic, que és el pla director de govern obert per a, des de 2021 fins a 2023. No? I ara estem en el 2022 i estem fent tots els projectes o desenvolupant tot el que recull ese pla director. I el pla director el que fa és explicar o detallar tres línies estratègiques, que serien les dades obertes, que ara crec que podem parlar un poquet d'aquest tema, la transparència i la tercera línia, que seria la participació ciutadana. I dins de cada línia tenim projectes concrets, actuacions per a realment aconseguir el que volem, no? I fixar aquests objectius. I també el que has dit, que crec que és molt important i l'hem comentat ja, que aquest pla director compta en un grup impulsor que és el grup motor d'aquest pla, que el que fan és ciutadania, associacions, ens comenten propostes, fan un seguiment del que s'està fent i jo crec que és essencial per avaluar i anar fent coses i veure si estem fent-les bé, no? Que podem millorar i entre tots i totes aconseguir este nou govern. Molt bé, i este grup impulsor i el pla director, el grup impulsor, no, és l'encarregat de que després es complisca el que s'ha establert en el pla estratègic, no? Sí, efectivament, el grup impulsor, el que estem fent és fer reunions trimestrals o més o menys en aquest període de temps i el que fem és comptar el que hem fet en aquests mesos, recollir propostes, comptar amb ells i fer també una avaluació entre tots. I jo crec que sí, que ells són el que des de fora també podem veure coses que nosaltres pel treball que fem diàriament a lo millor no som conscients. Aleshores crec que és essencial. I així com, per exemple, forma part d'aquest pla impulsor. Ens doneu feina, sí, està molt bé i a més comptar amb la ciutadania per a fer aportacions, suggeriments, crítiques i a més és un signe també de transparència i de bon govern, és a dir, que no sol és treballar per a dins sinó cap a fora. Dismos, has comentat una de les línies que tal vegada és la menys coneguda, perquè és això de les dades obertes. Què és això de les dades obertes? Com podries explicar a qualsevol ciutadà i ciutadana què és això de les dades obertes, aquesta línia estratègica? Sí, les dades obertes realment és tota la informació que té l'Ajuntament que es puga ficar a disposició de la ciutadania. Si nosaltres disposem d'aquestes dades, per què no podem compartir-los amb la ciutadania, no? I tratar d'evitar duplicitats de recursos i d'aconseguir aquesta informació que pot ser molt útil per a empreses, per a entitats, per exemple, com les universitats o també per a qualsevol persona. I el que fem és tenim en la web, concretament l'apartat de govern obert, dades obertes, un catàleg que volem ampliar i millorar en quant a la qualitat de totes les dades que anem pujant ahir. I a banda de les que pugeu ahir, si una associació, per exemple, una entitat, una ciutadana vol una informació, què pot fer per demanar-vos aquesta informació? Sí, pot fer una instància, perquè hi ha un procediment que s'ha creat, que és a través de la seu electrònica, pot sol·licitar determinada informació a través d'aquest procediment de reutilització de dades i també hem fet una versió més senzilla a la web, que hi ha un apartat que es col·labora i ahí també es pot ficar qualsevol informació que una persona crec que és important que estiguera penjada o fer una incidència, un comentari i ahí també és una manera fàcil de comentar-ho i col·laborar ahí en la ciutadania. Sabeu que això en dades obertes és un tema que n'hi ha que fer molta formació, que inclús vam tindre l'altre dia Núria Portillo de la càtedra que Asicom i Mesura hem posat en marxa, que és dades per a la transformació social, i això és una forma, és a dir, que les pròpies
pròpies entitats, moltes conèixer l'espai, el territori, la problemàtica, se pot demanar informació a l'Ajuntament, però també teniu un servei de desiderata en Catedrades, que és, per a prendre decisions n'hi ha que estar ben informat, i per tant crec que, pensem que és molt interessant que heu posat en marxa un procediment de reutilització de dades que no existia anteriorment, i per tant és molt interessant. I on podem trobar? Com se diu la web? Realment pot estar en la seu electrònica, si busquem per procediment de reutilització, ahí el trobem, i si no, en la web, Govern Obert, Dades Obertes, l'apartat de Col·labora. Ahí és molt, molt fàcil i intuïtiu per a que qualsevol persona puga comentar el que vulgueu. Clar, és que és molt important lo que veníem parlant, no?, en la línia del dret d'accés, del dret a saber. També a continuació tindrem unes declaracions de persones que treballen per el dret a l'accés, com pot ser Núria Portillo, que acaba de mencionar José Ignacio. I bé, que al final és important que aquesta educació, no?, vinga des de la base, perquè una ciutadania informada al final és una ciutadania empoderada i una ciutadania que té la pròpia consciència i la pròpia decisió sobre el seu estat com a ciutadà, no?, i sobre els seus drets. Aleshores, és important que aquesta educació se faci des de les administracions i, per què no dir-ho, des de l'educació pública, que a veure si canvia d'una vegada ja. Home, és molt interessant, no sé si tens les dades, perquè, clar, vés a contestar de totes les coses de govern obert i això és complicat. Però tens les dades, per exemple, el projecte mateix que estem fent d'esta ràdio, que és la convocatòria d'ajudes del 2021, que s'està resolguent ara, sobre foment de la cultura i l'educació per la transparència del govern obert. Tens dades, quanta gent s'ha presentat o què tipus? Em pots posar algun exemple de projectes que s'estan fent? Sí, amb aquesta convocatòria sí que van presentar-se molts projectes i a més molt interessants. Per exemple, i crec que està molt relacionat amb el que hem comentat, hi ha un projecte per a formació en governament per a les persones majors, que crec que s'està fent des de l'associació Protet, i jo personalment vaig anar a unes sessions i la veritat és que va ser molt interessant. També hi ha altres associacions que estan fent formació o divulgació de tot això per a la joventut i també per als més menuts a través de contacontes, i jo crec que són projectes molt interessants i necessaris per a arribar a tots el que podem arribar, no? I sobretot el que hem dit de l'associacionisme i tratar d'arribar perquè la divulgació i l'educació sí que és fonamental en aquest àmbit. Molt bé, doncs apleguem al final, estem estirant el temps. Violeta, comprenem que en el servei aneu molt atrafegats, però sí que si mos apleguen preguntes, ha entrat alguna pregunta, però ja la treballarem, i inclús, bueno, pues, gràcies a les tecnologies, pues, igual vos enviem també algun suggeriment o alguna proposta que faci les persones de l'audiència, i també inclús les entitats que estan al qui-esquí, és a dir, per tant, t'agraïm moltíssim que hagis vingut, i bueno, pues, fem una experiència entre tots, que aprenem a fer ràdio i a comunicar, que també és una forma d'empoderament ciutadà, el saber comunicar i ocupar les ones. Moltes gràcies, Violeta. Gràcies a vosaltres i enhorabona pel treball que esteu realitzant. Molt bé. A veure, qui és qui? Bé, continuem amb la secció del qui és qui. I recordant un poquet en què consistia, és una secció en la que volem donar veu i visibilitat a totes les organitzacions socials, a la ciutadania i en general a qui treballa pel bé comú. Per tant, recorde també que totes aquelles associacions que vulguin ser escoltades al nostre programa no dubten en contactar amb nosaltres, i posarem en marxa la gravació d'un vídeo on es parli de la vostra missió i pròximament l'emetrem a cada programa. Introduïm ara un vídeo per a una de les persones que hem entrevistat, i per tant vos invitem a participar en el Qui és qui, com ara ho farà Paz i Desarrollo. Bon dia, avui en l'espai de Qui és qui tenim amb nosaltres a Elena Belenguer, que representa l'entitat Paz i Desarrollo. Bon dia, Elena. Bon dia, Francesc. Què és Paz i Desarrollo?
Paci Desarrollo som una entitat que treballa per mitjà de la cooperació internacional i de l'educació per a la ciutadania global per aconseguir aquesta justícia social que tant fa falta a la nostra societat i que últimament estem veient que cada vegada hi ha més necessitat de treballar per la igualtat, per la lluita pel canvi climàtic, en fi, per aconseguir un món més just, més igualitari i més sostenible. A quin nivell treballa Paci Desarrollo? Per tant, a nivell internacional, però també a nivell local, a nivell de País Valencià i de València Ciutat. Quines són els projectes que esteu desenvolupant ací? Com bé has dit, Paci Desarrollo és una entitat que treballa a nivell internacional, a nivell estatal i després a nivell provincial i local. En el cas de la ciutat de València, ara mateix tenim en marxa un projecte que de fet està molt vinculat amb la ràdio, en què anem a treballar el podcast com una ferramenta d'integració social a joves migrants d'entre 16 i 34 anys que vulguin aprendre com utilitzar el podcast per combatre tots aquests discursos de l'odi que tant es veuen a les xarxes socials i perquè es servisca com una mena de millora de la convivència entre persones de diferents cultures. I des d'ací ens animem a que qualsevol persona puga, que complisca aquest perfil, que puga apuntar-se i sumar-se a aquest projecte. Perquè quines maneres de participació tindria la gent que estigui interessada en tota aquesta temàtica que, en la qual treballa Paci Desarrollo, com podria col·laborar? Hi ha diferents nivells de col·laboració. Per una banda, en el cas de projectes concrets, és veritat que moltes vegades ja estan dirigits a un col·lectiu que ja està com anteriorment identificat. En aquest cas, el projecte dels podcasts sí que està obert al perfil de persones migrants d'entre 16 i 34 anys que vulguin participar, que tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Després sí que hi ha uns altres nivells de col·laboració que són a nivell més general. D'una banda, qualsevol persona que vulgui participar en les accions, fer una mica de suport a l'hora de desenvolupar els projectes, pot fer-se voluntari o voluntària. I també les persones que vulguin col·laborar econòmicament amb la nostra causa ho poden fer fent-se soci o sòcia de Paci Desarrollo. Per tant, tota aquesta informació la trobaríem al vostre web i a les vostres xarxes socials. Mos podies recordar el web, per favor? El web de Paci Desarrollo és www.pacidesarrollo.org. I les nostres xarxes socials són Facebook, Twitter i Instagram i allà ens podem trobar com @PaciDesarrollo. Molt bé. Teniu pròximament alguna campanya o algunes activitats que puguem anunciar ja a la nostra audiència? Al mes d'octubre anem a desenvolupar una campanya per xarxes socials amb motiu del Dia Internacional de les Dones Rurals per tal de visibilitzar la realitat tant de les dones rurals del territori com d'altres parts del món. Específicament als països on nosaltres treballem per mitjà de la cooperació internacional i a més participem com a organització que forma part de la Coordinadora Valenciana d'UNGD a la campanya Pobresa Zero, que és una campanya que es fa tots els anys entorn al Dia Mundial per l'Erradicació de la Pobresa i així a València hi haurà una concentració el dissabte dia 15 per a qualsevol persona que vulgui vindre i participar i després també es faran moltes accions a nivell de ciència política i de xarxes socials a les quals també convidem a la gent a que participi. Hi ha una concentració concreta en algun lloc determinat? Ja previst? Ja confirmat? Sí, el dissabte dia 15 d'octubre a les 6 de la vesprada a la plaça de l'Ajuntament serà el punt de trobada i allà es farà un xicotet acte, es llegirà el manifest i també hi haurà una performance amb la gent que vinga i que vulgui participar. Després també hi haurà concentracions a Alacant i Castelló, pròximament a les xarxes socials tant de Paci Desarrollo com també de la Coordinadora Valenciana d'ONGD començaran a publicar-se totes aquestes dades. Perfecte, Helena. Si vols afegir alguna cosa més? Simplement agrair l'espai perquè crec que és fonamental que les entitats socials tinguin veu de ràdios locals, provincials, nacionals i internacionals i que aquest és un espai privilegiat perquè entitats com la nostra puguen contar què és allò que fem i que la gent puga sumar-se i participar perquè al final això és l'objectiu,
que la gent forme part dels processos de canvi social i que entre totes i tots construïm aquest món més igualitari, just i sostenible. Perfecte, doncs Elena Berenguer, representant de Paz i Desarrollo hacia el País Valencià i més concretament de la Ciutat de València, moltes gràcies per la teua participació en aquest espai de Qui és qui dins del programa València Clara i Transparent. Salut. Moltes gràcies, Francesc. Molt bé. Sembla que tenim alguna pregunta i, bueno, pues deixarem quan entre la pregunta, entrarem ahí. Bé, ara tenim un plantejament de lo que m'ha explicat Elena, és molt interessant, Elena Berenguer, perquè Paz i Desarrollo, com ha dit ella, està fent múltiples activitats, inclús hem fet una activitat conjunta, que és la preparació del poder de la veu, relacionat amb el que estem fent, perquè han treballat el podcast, inclús amb persones que, per exemple, Orreus Conviu i persones que no tenien experiència en ràdio, i ha sigut una experiència meravellosa. Moltes gràcies, Elena. A veure, la pregunta esta que teníem per el telèfon... Sí, hi ha un oient que vol participar. Molt bé, això és govern obert i, per tant, oberts a... Vos animem a fer preguntes. No sempre cabran en el programa, però intenten contestar. Endavant. Buenos días. Mira, soy Eva. Soy una oyente bastante asidua de Radio Clara. Felicito a Radio Clara por haberos incorporado a la programación. Es imprescindible esta tarea... que veo que la semana pasada, por lo visto, empezasteis, yo no os pude sintonizar ese día, pero por lo que llevo visto creo que es importante, y además me parece muy importante que hagáis ese puente que supongo que ha supuesto la entrevista que habéis hecho a la jefa de servicio de transparencia dentro del ayuntamiento, porque la ciudadanía nos sentimos bastante, quiero decir, hay como un agobio de información, pero al mismo tiempo como habéis dicho ya antes, no sabemos fácilmente acceder a la información y a una cuestión que aún no la habéis nombrado, pero yo me imagino que el objetivo de ASICOM será algo más ambicioso, no solamente informar, sino también criticar lo que está haciendo la administración, o sea, poder hacer ese puente, porque si no evaluamos lo que hace la administración, por muy abierta que sea, no haremos nada, no haremos nada, porque sí, tendremos mogollón de información, que no, podemos estar toda la noche incluso leyendo cada cual en casa, pero esto no es intercambio. Me supongo que el espíritu vuestro será de intercambiar. Y exactamente, es hacer, informar, hacer y evaluar, si no lo veo corto. Y te voy a dejar una pregunta aquí, a ver si me la puedes resolver para la próxima semana, no digo ahora, ¿vale? Yo soy vecina en un barrio, en uno de los tantos de la ciudad, y entonces existen en los barrios, vosotros debéis saberlo, que existen ya desde hace bastante tiempo, el tema de las juntas municipales de distrito. En las juntas municipales de distrito, la ciudadanía de a pie, los vecinos y vecinas que vivimos en los barrios y en los pueblos anexionados al ayuntamiento, no tenemos nada más que un pequeño apéndice de preguntas y de opiniones y tal, sino que está todo llevado a través de la cuestión partidaria de los partidos políticos. Queremos saber si los partidos políticos tienen voz y voto, porque al menos la ciudadanía no tenemos un espacio igual de extenso como mínimo para la voz. Ahí os lo dejo, a ver si nos informáis. Claro. Te contestan, sí, por la radio, gracias. Eva. Gracias. Sí, sí, Violeta quiere responder brevemente a lo que ha planteado Eva, que es muy interesante desde una, bueno, la opinión de una ciudadana. Sí, sí que hemos comentado antes que efectivamente colgar toda esa información, pero que no sea accesible a la ciudadanía, pues carece un poco de sentido. Entonces sí que estamos trabajando en eso, en que sea visual, accesible y lo más fácil de acceder para todos y todas. Entonces sí que lo tenemos en cuenta, coincido totalmente con lo que ha comentado. Y pues en eso estamos, trataremos de hacerlo lo mejor posible. Es verdad que cuesta,
cuesta, pero sí que lo tomamos nota y estamos en ello. Pues animamos a Eva que esté atenta. Moltes gràcies, Eva, per la pregunta. T'agraïm aquesta visió crítica, que és la que tenim, però també dir que n'hi ha que reconèixer també els avanços que n'hi ha. Nosaltres sempre volem anar més lluny, però molt més lluny, com diu la cançó, no? Però n'hi ha que tindre en compte que les juntes de districte, en concret que dius, tenen uns representants i vocals, però també tenen grups de treball, de cultura sobretot, que fan moltes activitats, que el moviment associatiu pot estar, i t'animem a que forces l'estructura, perquè el projecte de descentralització, i en breu esperem i estem desitjant que l'Ajuntament ens convoque a la ciutadania per al nou reglament de participació ciutadana que establirà com van a funcionar les juntes de districte. Per tant, Eva, estate atenta, inclús enviem-nos al claraitransparent@gmail.com el teu contacte perquè quan hi hagi un tema d'estos te convidem. Moltes gràcies. Gràcies. A veure, qui és qui? Per què és aleshores important el dret d'accés? Bueno, el dret d'accés és un doble dret d'una ciutadania plural i a més compromesa i crítica i també el dret de la ciutadania que potser no està organitzada per saber que hi ha altra ciutadania que sí és crítica i que és el que està pensant. I en tot això pues, té una importància per a mi rellevant les dades, no? Jo als meus alumnes de ciència de dades sempre es dic, triareu dades, vos ha tocat canviar la societat. Entonces estanyen un pau, no? Perquè pensaven que anava a treballar per grans empreses, que no vaig a dir no, és per publicitat. I jo els dic, bueno, i dic, ui, per què vos ha tocat canviar la societat? Perquè si tens dades, les organitzes, les analitzes, tens informació relevant per a prendre decisions i tindre coneixement, però vas un pas més enllà. I les decisions han de provocar canvi real a la societat i, a més, han de donar-nos saviesa. Per què pensa vostè que és important el dret d'accés? Primer, perquè és un mandat constitucional, o sigui, tots tenim dret a accedir. Segona, perquè cada dia necessitem deixar-nos veure més, participar més en tots els mitjans. Els mitjans són de tots, públics, d'alguna manera privats, i la societat, de cara, no només avui, sinó de cara al futur, quan més estiga posada en els mitjans, quan més faig arribar als altres, a les altres ciutadania el seu parell, la seva forma de ser, millor funcionarem. Per tant, és una necessitat, mandat constitucional, necessitat social. Per què és important el dret d'accés? El dret d'accés és important per moltes raons, però la més important per a mi és per donar a la ciutadania la possibilitat d'intervindre en els mitjans de comunicació, donar la seva opinió, mostrar el que vol i exigir coses i això és transparència també i és democràcia. Doncs acabem de sentir a Núria Portillo en primer lloc de Catedrades, a Emília Bolinches en l'últim lloc, que és periodista, i a José María Vidal, que és president del Consell Audiovisual de la Comunitat Valenciana. I tots aquests ens donaran aquestes respostes ahir, el dia que ACICOM va celebrar una convenció sobre el dret a l'accés i el dret a saber. I bé, una bona notícia, tenim una altra pregunta d'un oient, ens encanta que parleu amb nosaltres. I bé, què ens han preguntat, José Ignacio? Tenim una pregunta per WhatsApp, que també podeu interaccionar amb nosaltres, que parla de si existís, a banda de lo que fa la Junta de València, algo semblant en l'entorn metropolità. Violeta, no sé si pots contestar, perquè, clar, ella no és la cap de servei que han dit abans, és tècnica del servei de transparència, del servei de participació i govern obert, però vos pots informar com l'àrea metropolitana com està? Sí, sí que em consta que estan fent també iniciatives molt interessants en matèria de govern obert en ajuntaments d'ací al costat, no? Per exemple, en Torrent, en Quart de Poblet, sé que estan fent coses i crec que podeu consultar-les a la web de l'ajuntament. Sí que és veritat que, clar, hi ha molts ajuntaments i no sé realment tots els com estan. Sí que jo crec que el millor és anar a informar-se a cada ajuntament i clar, sí que és veritat que hi ha ajuntaments que són més xicotets, no? I a lo millor no poden comptar amb tot el personal que voldrien o tindre un servei específic de transparència. Però encara en això jo crec que sí que s'està fent un esforç en les diferents administracions, també perquè la normativa autonòmica i estatal aixina ho demana i ho fica
per obligació i per tant jo crec que sí, que això és la qüestió i anem tots per a lograr aquest canvi de paradigma. El que diu Violeta, que les diputacions també per als ajuntaments xicotets tenen un servei que dona el recolzament i per tant podeu adreçar-se, però teniu el dret i l'obligació quasi com a ciutadans d'exigir que el vostre ajuntament també siga transparent. Anem a l'agenda de Sicom. Tenim un tema molt interessant que ara vos presentem. És el Festival Cinema Ciutadà Compromès, la seva programació, que vos convidem a tots a assistir i a participar, que el dia 10, és a dir, la setmana que ve el dilluns, comença. Endavant. Carla Soriano, directora del Festival Cinema Ciutadà i Compromès. Quines són les activitats que tenim programades cadascun dels dies del festival entre el 10 i el 19 d'octubre? Sí, doncs mira, el dia 10 tenim la jornada d'ètica digital amb la projecció de 4 audiovisuals. Perdó, projectarem 5 audiovisuals, això vol dir que són curtets, i després tenim un debat a posteriori amb Miquel Ramos, Raquel Andrés i Joan Pedro. Això el dia 10 a l'octubre, a partir de les 6 de la vesprada. El dia 11, també a l'octubre, en la Jornada de Pau i Antimilitarisme, tenim la projecció i presentació, a més, presentació amb la directora i productora d'algun dels curtmetratges i després taula redona en Jorge Ramos, de moment, i un altre convidat per confirmar. Els audiovisuals que seran presentats són un curtmetratge que es diu 14 i Ciutadà Migrant. En la jornada de memòria democràtica, com sempre, les projeccions seran també a les 6 de la vesprada i tenim la projecció d'un curtmetratge i un documental llarg. I després tindrem una taula redona en Francesc Ballarri, Isabel Ginés i ho moderaran Ximo Estal i Margalida, que són els nostres companys de memòria democràtica de l'associació. El dia 14 ens anem a fer la taula redona al Cabassot. I el dia 14 farem projeccions de canvi climàtic i tindrem també a Sara Navarro de Fridays for Future i tindrem també a Álvaro González, que és tècnic de laboratori d'anatomia patològica. Això de moment. I per últim, tornem a l'octubre, el dia 18, per la jornada de gènere i feminisme, on tindrem a dones espectaculars. Tenim a Càndida Barroso en la taula de feminismes, tindrem també a Victoria Masso i a Marian Borani, que treballa en CEAR, que ens donarà el seu punt de vista del feminisme no occidental. En qualsevol dels casos, el públic que ens pugui estar escoltant ja sap que pot adreçar-se a qualsevol de les xarxes socials de SICOM o bé al web del festival. Correcte. Molt bé, convidem per tant a tot el públic que vulgui vindre a assistir a aquesta 8a edició del Festival Cinema Ciutadà Compromès. Moltes gràcies, Carla. Moltes gràcies a vosaltres, companys. Que sigui un èxit el festival, naturalment. Moltíssimes gràcies. Salut. Gràcies, adeu. Com vos han dit, podeu seguir tota la programació en la pàgina web d'Asicom i trobareu la pàgina del festival i teniu tota la programació. Apunteu-se-la i descarregueu-se la programació. També dir que a partir d'ara farem una gestió de xarxes prou potent. Ens podeu seguir a Twitter i Instagram i també farem fils, informació de qualitat i útil per a que podeu trobar aquesta agenda Asicom i podeu gaudir d'activitats gratuïtes. I res, per lo vist tenim una altra pregunta. Anem a veure què ens conten. Hola, buenos días. Hola. Mira, era una pregunta. Es que estoy en el programa y no sé dónde hacer esta pregunta porque no conozco a nadie, no tengo idea. Entonces la pregunta es, vivo aquí en el Camino Viejo de Chiribella, pero es la avenida del CIC y se rompieron todos los bancos, estamos abandonados de la madre de Dios, no tenemos más que cagar de perro, y digo, ¿dónde puedo ir, si me podéis informar, dónde puedo ir a hacer una reclamación o poner una queja, ¿no? ¿Dónde se puede ir? Es que no sé dónde acudir. Molt bé, doncs, Violeta, on pot acudir esta dona de Chiribella? Sí,
Aquí en l'Ajuntament de València sí que tenim una oficina específica que és de suggeriments i reclamacions, i ahí es pot o telefonar o a través de la web ficar esa reclamació. Si el seu carrer pertany a Xirivella, també pot fer-ho en ese ajuntament. Jo crec que així la cosa és anar a l'Ajuntament o per telèfon i dir que vol ficar una suggerència i reclamació, i sense cap dubte que li donaran el formulari o li diran com fer-ho. Sí, podem dir que totes les administracions han de contestar, i per tant, per registre d'entrada, els ajuntaments grans tenen un sistema obligatori, com el de l'Ajuntament de València, de l'oficina de queixes, suggeriments i de més. També n'hi ha molts ajuntaments, com el de València, que té una APP que és per a les incidències, i a més, en general, són incidències de via pública. En 72 hores n'hi ha contestació per l'APP, s'envia una foto i de més, entreu APP València, que les trobareu. I l'Ajuntament de Xirivella, si vostè viu en el barri La Llum o viu en l'avinguda del Cid, però que pertany a l'Ajuntament de Xirivella, pues pot anar a l'Ajuntament de Xirivella i fer la reclamació allí, per registre d'entrada, per seu electrònica, o inclús normalment hi ha un telèfon també que de contacte amb l'Ajuntament, i segur que li han de contestar. Si no li contestaren, té vostè la possibilitat d'anar també a altres entitats que defensen els nostres drets, que tindrem en este programa, en algun programa que hem convidat, com és el síndic de Greuges, com és el Consell de Transparència, que es pot estatiu anar en ell. N'hi ha altres entitats que protegeixen la falta i la defensa de la ciutadania. Per tant, és molt interessant la pregunta que vostè mos fa, sí que és congruent. El que passa és que no tenim ara les dades de Xirivella, però bueno, segur que l'Ajuntament de Xirivella li podrà atendre. Esperem que el dubte s'hagi resolt, i si no, podeu parlar-nos a claraitransparent@gmail.com o a les nostres xarxes socials, i tractarem de respondre-vos el més aviat possible. Utilitzeu també el WhatsApp, si voleu, perquè el temps en antena és complexe, i bueno, pues vos animem a que també nosaltres, la idea és contestar i fer un programa que atenga els interessos de la ciutadania, no el que nosaltres pensem que pot interessar. Per tant, vos agraïm moltíssim aquestes cridades i aquestes intervencions. Era l'oient, que volia donar-vos les gràcies i dir-li que és de València, i nos deia que és de València, i que si podíeu donar-li el telèfon al que es poden ficar en contacte, o com trobar ese contacte. Bueno, n'hi ha un 010 que és el general. El que passa és que, i que ja crec que en aquests moments s'ha aconseguit que no se pague, perquè estava pensat per a quan no hi havia tarifa plana. Per tant, el 010 se pot cridar perfectament, i li poden orientar segons el tema que siga. Si és d'un tema d'arbrat, si és un tema de caques de gossos, si és un tema per lo que estava dient la interessada. Sí, i si no, també al telèfon general de l'Ajuntament hi ha com una persona que li atendrà, i pot dir que li passen a l'oficina de queixes i suggeriments, i ahir li explicaran detalladament com fer la seva reclamació. Claro, o sea, se puede buscar en cualquier buscador web, Ayuntamiento de València, y en caso de no aclarirse en el 010, o también cridar al 010. Bueno, pues moltes gràcies, perquè mos ajudeu a fer el programa i a atendre les vostres necessitats. Això és València Clara i Transparent. Recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials i escoltar-nos en diferit a Spotify i a iVoox. Bé, dir-vos que l'agenda també està oberta, per tant, envieu-nos també les vostres coses que vulgueu que podem fer difusió, i també utilitzeu les xarxes socials i el qui és qui, que vos demanem la vostra intervenció. Vos podem enviar un vídeo que després se podrà fer difondre, nosaltres l'editarem. També vos oferim la possibilitat de fer un Zoom en una conferència online, com les que heu sentit i veureu en el web. I per tant, este programa és un programa cogestionat de molta gent. Som 6 persones que dediquem el temps a ell, però també a totes les persones, com avui Violeta, que l'agraïm molt l'assistència i la dedicació a aquestes qüestions, i sometre a les vostres preguntes i dubtes.
Molt bé, moltes gràcies per sentir-nos una setmana més i vos esperem la setmana que ve en Radio Clara 104.4 de 11 a 12. Bon, la setmana que ve és dia 12 i no ho farem perquè és festa. Per tant, el dia de neu tornarem a la marxa. La següent. Salut.